Aquest projecte va dirigit als nens i nenes que acudeixen dia a dia al nostre hospital i que passen moltes estones doncs, a consultes externes, a l'hospital de dia o a sala, així com en els seus familiars. L'objectiu és fer més amena l'espera, implicar-los en l'hospital i ajudar-los a fer front a situacions complexes. Consisteix en ubicar diferents codis QR que tindran motius infantils de decoració en diferents indrets de l'hospital, en la que el nen i nena podrà fer una captura d'aquest codi QR i això el portarà a una pàgina web amb diferents tipus d'activitats. Activitats de psicoeducació, activitats per ajudar l'infant a fer front a l'experiència hospitalària, per exemple, escoltant una cançó relaxant o escoltant un conte sobre com afrontar la por o fent alguns exercicis de relaxació abans d'entrar a la consulta. I hi haurien un tercer grup d'activitats de conèixer els professionals i de participació de l'infant, de dir com s'ha sentit, tingut por, tristesa, si ha estat enfadat o què hagués necessitat de la seva estada a l'hospital.